La setmana passada... Tenim la càmera, tenim el fotògraf, tenim l'ubicació, l'atrezzo i els personatges. Doncs ja ho tenim tot preparat per fer la fotografia d'un dels mesos que conformaran el calendari del Poble Sec. Durant més d'un matí, Jordi Carbonell, president de l'Associació de Veïns del Poble Sec, va anar fent ruta per trobar-se amb totes les persones que apareixeran a la iniciativa del calendari 2012. Entre les cares reconegudes al poble podem veure Toni Giné, Joan Bertoll o la Lola de la Fleca Puig. I els indrets seleccionats van des dels Pinatons, la Serreta, l'Església, l'Ajuntament, el Museu, Bellavista, l'Estació i un etcètera fins a 12 racons de Cardedeu. I per fer encara més atractiva la fotografia, en els escenaris hi han intervingut objectes com la bandera de Cardedeu, llits, cadires, cistells o un telescopi. Tant els personatges com les localitzacions han passat per davant de l'objectiu de la càmera de Xavi Navarro, fotògraf del Nas de Cardedeu. Ell, que també va fer la ruta matinera, és el responsable de cada una de les imatges que alguns ja tenen ganes de veure. Tu no ho has vist? No, tu no hi has vist res. Heu de sortir de sou, eh?